agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada. Estem ací en el Passeig de les Germanies, quan arriba el test de magazín a Telesafor. I per què estem ací? Perquè s'acaba d'inaugurar una exposició que es mostra imatges, fotografies de verdaders professionals. Són membres d'una nova entitat que acaba de néixer. És fotògrafs i videògrafs professionals de la Safor. Són vora 11 fotografies que estan relacionades amb la celebració, amb il·lusió, que d'això ens fa falta molt en aquests temps de pandèmia. Anem a parlar de les persones que han participat en aquesta inauguració i volem començar amb l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Que està acompanyada per la presidenta d'aquesta associació, fotògrafs i videògrafs professionals de la Safor, Majo Vila. Majo, bona vesprada. Bona vesprada, encantada. Bueno, com deia vostè, és una il·lusió per una nova entitat i d'un sector de professionals que han patit i molt aquest temps de pandèmia i que ara és una injecció d'il·lusió, no?, per a ells i tot un luxe que podem disfrutar així en el propi Passeig de les Germanies. Sí, és molt curiós perquè efectivament és un sector que per culpa de les limitacions que hi ha en els esdeveniments socials pues, estan patint molt, però que ens han acompanyat molt en la pandèmia. Jo abans contava l'anècdota de ma mare. Ma mare té 2 reportatges fets dels seus nets i s'ha imprimit totes les fotos del reportatge i les té totes distribuïdes per casa i d'alguna manera jo crec que ma mare a través d'aixes fotografies s'ha sentit prop dels seus nets, dels que porta separada pràcticament un any, no? Per tant, això és la màgia de la fotografia, que aconsegueix apropar-nos i que tinguem en aquesta proximitat de la fotografia o del vídeo a les nostres persones estimades, no? Per això n'he de posar en valor la fotografia, perquè al final és un fet quasi cultural, no? És un arxiu personal, però també és un arxiu de la ciutat. A través de les fotografies dels fotògrafs, dels vídeos, dels videògrafs, podem repassar la història i l'evolució de la ciutat a través dels reportatges de les persones. I a més, aquest costum que tenim ara tots d'agafar el mòbil i de fer fotografies o de fer vídeos espontanis està molt bé, no? ens presta una ferramenta nova, però no substitueix en cap de les maneres el sector professional, no? Perquè al final és de veres que estem convidats a una festa, el que hem de fer és viure la festa, no? I no recordar-nos o no ser esclaus de replegar la instantània. I ells són aquests professionals invisibles, que no te dones compte de que estan, de que van furtant-te imatges del moment i després quan les veus, no?, te fan tornar a viure amb la mateixa imatge i la mateixa potència, perquè a més són uns artistes i cada una de les fotografies, i la gent ho veurà en aquesta exposició, té una potència brutal, no?, artística, del moment, capta
aquesta sonrisa o aquesta mirada dels ulls que sols se produeix en aquest moment, aquest dia i en aquesta circumstància especial. Per tant, posar en valor al sector professional, posar-lo en valor públicament i per això aquesta mostra i donar-los molts ànims en un futur que han de construir en xarxa, crec que és la millor manera, associats, que és com WeNice, no?, aquesta associació, i pues, fer que la gent torni a entrar en les dinàmiques d'abans i torni a confiar en els professionals, perquè al final ells ens acompanyen en els moments més especials i aquesta companyia pues, queda multiplicada el seu valor, no?, al llarg del temps. Majo, suposo que completament satisfeta de que ja la nova associació hagi vist la llum en esta oferta que és de valor documental, històric i cultural. Ja està en marxa. Parles un poc d'aquesta nova entitat. En un principi, la idea és que siguin professionals del sector, però tant de foto com de vídeo. Abans no n'hi havia de vídeo, ¿vale? No n'hi havia aquest sector, però sí que ens agradaria perquè jo crec que estem units completament, són cosins germans, tant de vídeo com de foto. Així tenim el nostre company Paco. Sí, exactament, Paco ho sap. El fet és que el que volem és que hi hagi una unió entre el que són els professionals del sector, promoure també a nivell cultural exposicions en un futur, fer-ne tallers, unes col·laboracions culturals que també serien importants a banda de la nostra feina com a feina en aquest sector. Sí que és veritat que jo crec que quan anem que no n'hi ha unió no es treballa igual. No n'hi ha que anar per lliure. No, jo sempre soc més de convoy, no? De grup. I serà una manera de... Ha sigut una bona excusa, mala, perquè la crisi de la pandèmia no sí. És bona per a ningú, han sigut molts afectats, però ha sigut una bona excusa per a que la gent pensara que és millor estar units en aquest fet. I donar-li una promoció no només a nivell professional i unir-nos tots, sinó també a nivell cultural. Bueno, Diana, suposo com a alcaldessa, tot el suport i el 100% de l'Ajuntament de Gandia. Tot el suport i sobretot perquè nosaltres cada dia aprenem de la societat i en definitiva hem tornat a aprendre, no?, del que ens transmeten els sectors professionals, en aquest cas de la fotografia, de la videografia, i jo crec que l'associacionisme és una de les claus de l'evolució de les ciutats. Quan la gent s'implica, les ciutats milloren, perquè al final les ciutats les construïm entre tots i totes. De manera que crec que és una bona notícia que n'hi hagi una associació nova. Segur que Gandia i l'Ajuntament treballaran millor a partir de treballar també de la mà d'aquesta associació. I per tant, a partir d'ara, col·laboració des de l'Ajuntament, a través del Departament de Cultura, del Departament de Promoció Econòmica. Ara estem molt centrats en la reactivació econòmica després de la pandèmia. Encara estem en la pandèmia, però ja n'hi ha un altre esperit, s'han de generar de nou dinàmiques de reconstrucció i de reactivació. I en aquest sentit, de la mà d'ells, hem creat aquesta iniciativa que el que vol promoure precisament és aquesta reactivació, aquesta reconstrucció. I en definitiva, jo crec que és una bona notícia que existisca l'associació i ens farà una ciutat millor. Agraïm que s'hagi esperat un ratet, deixem que torni a l'Ajuntament perquè té responsabilitats que atendre com a alcaldessa de Gandia. Moltíssimes gràcies, Diana Morant. Majo, queda per ací perquè vaig a parlar amb els regidors de les àrees implicades i tornem breument per a fer un recorregut amb tu d'algunes de les fotografies d'aquesta fantàstica exposició. Diana, gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè comentaven, ara després parlarem amb Majo Vila com a presidenta d'aquesta nova associació de fotògrafs i videògrafs professionals de la SAFOR, però comentaven aquestes dues regidories implicades en aquesta exposició de suport a aquest sector de professionals, la regidoria de Cultura, gestionada per Nahuel González. Nahuel, bona esprada. Hola, bona esprada, un plaer, com sempre. I la regidoria de Promoció Econòmica, Comerç, gestionada per Ferran Martí. Ferran, bona esprada. Hola, Dani, bona esprada. Bueno, fantàstica iniciativa, ja en marxa i tot el suport, no? Sí, des de luego. Quan ho comentàvem abans, que quan Nahuel em va comentar la idea em va semblar magnífica, perquè visibilitzar a sectors que tenen que veure en la,
sectors professionals que tenen que veure en la creativitat, sí. Com dèiem abans, és fonamental en aquesta situació actual de sortida de la pandèmia, de sortida de la crisi. La creativitat, la innovació seran factors essencials en la recuperació econòmica. I aquest sector dels fotògrafs i videògrafs professionals és un dels sectors fonamentals. Hi ha més, com són els publicistes, com són els dissenyadors gràfics, i així en aquesta ciutat hi ha molt de talent. En eixa, tots aquests sectors professionals, diguem-ne, creatius, tenim que ser capaços d'aflorar-los, publicitar-los i recolzar-los. I aquesta exposició no fa més que això, és a dir, donar-los visibilitat i promocionar-los, perquè seran essencials, com dic, per al futur. Bueno, deixem que torni també l'Ajuntament, una agenda que atendre. Ferran, moltíssimes gràcies. Continuem, Nahuel, gràcies. Nahuel, venim així un poc al costat de les obres. Cultura segura, aposta per la cultura, i més en estos temps, i tots un col·lectiu de verdaders professionals. Efectivament, la crisi ha sigut un problema, no?, per a tots els sectors econòmics i culturals, i en aquest cas l'única part positiva que podem dir d'alguna forma és que sí que ha fet que alguns s'organitzen, no?, i col·laboren entre si. I jo crec que el cas dels fotògrafs professionals i camarògrafs és un cas paradigmàtic, no? És un col·lectiu totalment afectat per la crisi, que ha patit i està patint moltíssim, sí, però que alhora ha decidit treballar entre si, col·laborar i vindre a l'Ajuntament de Gandia a proposar-nos idees i a treballar de forma col·laborativa, no?, per visibilitzar el sector. I en aquest àmbit, dues vessants. Per una banda, recolzar-los perquè tinguin més treball. Aquesta mostra visibilitza les empreses que hi ha a Gandia, que són moltíssimes i són empreses de molt de nivell, que toquen tots els sectors, des dels esdeveniments clàssics com les bodes, les comunions, també els esdeveniments de ciutat com les falles, la Setmana Santa, les festes. I per altra banda, la part artística, no? Perquè són artistes, són persones, artistes, que fan un treball artístic com és la fotografia o el vídeo, que darrere de cada foto hi ha un nom i cognom, i en aquest sentit n'hi ha que visibilitzar-los. Hem començat en aquesta mostra, anem a continuar treballant en una altra exposició en la Sala Collares més endavant, que també puc tenir un toc de les fotografies que moltes vegades no se publiquen, de les bodes, però que tenen un toc artístic, i anem a intentar que gràcies a la seva organització i que s'han organitzat a través de Majo Vila com a la seva presidenta, que d'ara endavant, en Gandia, la gent conega bé el que és el sector audiovisual, qui hi ha darrere d'una càmera, per exemple, com avui, que estan treballant i que són necessaris més que mai en aquests moments tan durs. Perfecte. Nahuel, moltes gràcies. Com vosaltres, com sempre. Adéu. I tan necessaris, perquè ara mateix, si el meu company Paco no estigui darrere de la càmera, jo no podria estar així parlant amb tots vostès. Anem a fer últim recorregut. Bueno, així veuen a part dels membres que han assistit a aquesta inauguració, part dels membres d'aquesta nova associació de fotògrafs i videògrafs de la Safor, que estan disfrutant parlant amb ells. I volem tancar aquest programa amb Majo Vila, que és la presidenta d'aquesta nova entitat. Bueno, deia jo que estàs parlant amb els teus companys, són membres, no?, de l'associació. Són alguns dels membres de l'associació, són professionals que han aportat la seva fotografia a aquesta exposició, no? Exacte, sí. Cada un dels que estan així tenen una de les ressenyes en la seva lona i la imatge corporativa, una breu explicació de la seva feina. Jo no sé si algú de vosaltres, en este tanc que estem, alguna fotografia d'estes és vostra? Alguna d'estes, o està a l'altre costat? Teniu, per exemple, està la de Salva. Que està, Salva, el tenim així. Salva, ven aquí, no te m'escondas. Bueno, Salva, esta es tu aportació a esta exposició. Sí. Importante estar unidos, claro, y estar todos bajo el mismo paraguas. Claro, y reivindicar también un poquito pues la labor de los fotógrafos profesionales que hacen un servicio de calidad y que se han visto afectados por esta pandemia con la paralización pues tanto de los eventos como son las bodas, las comuniones, ¿no? También como las fallas, que estos días también se está debatiendo a ver qué pasa, cuál es el futuro de la fiesta. Y bueno, muy contentos también de ver que el trabajo está aquí expuesto. Ah, perfecto, gracias. Bueno, yo no sé si algú més vol aportar, el seguim, a veure, fotografies, qui més, tu que es coneixes, qui vol mostrar-nos la seva fotografia? Bueno, és que d'ací, crec que s'han anat... Pues es canviem a l'altre costat, Paco, anem, que vull parlar, que seguisca, i anem, perquè, bueno, deien que està ací el passeig de les Germanies, que un espai a l'aire lliure, fantàstic, no? Sí. Bueno, comenta, a veure,
Tenim, per exemple, el treball d'Inefable. Que està... Fotografia i vídeo. Mira, és un pack complet, en aquest cas. El pack d'Inefable. Sou vosaltres dos. Sí. Bueno, com el diuen? Chechu. Chechu. Com el diuen? Borja. Borja. Bueno, comenteu-nos. Primer, la vostra fotografia, esta... fantàstica. Com va sorgir, a on es situa i com va sorgir esta fotografia? Pues esta fotografia està feta en l'Albufera, vam agarrar un atardecer en la parella, en una barqueta que va quedar idíl·lic i que representa un poc pues, com és la nostra feina, no? De que al final busquem que siga tot com una pel·li, no? En tomes sí. cinematogràfiques i que quede com una pel·lícula en els novios de protagonistes. Mm-hmm. Bueno, és expressar en paraules, com dieu en el rètol, allò que no es pot expressar expressar en imatges, el que no es pot expressar en paraules. Suposa que més que satisfets d'estar tots junts de la creació d'aquesta associació perquè facilita i és posar en valor el treball que feu, no? Tal qual, i a part el que creguem és que tots som companys i que al final l'equip fa la força i entre tot ens ajudem, que és l'important. Perfecte, pues això no fem més que començar. Gràcies. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, seguim nosaltres. Algú més vos vol apartar la seva obra? Passem, en passe per ací. Tres companys. Bueno, ací tenim els responsables de Cazados, l'aportació de la fotografia, comenteu-nos, està molt clara. I ací jo crec que aquesta fotografia és un clar reflexe d'allò que comentava l'alcaldessa, comentava també Majo, captar el moment, que és una dècima de segon. Sí, nosaltres, el que és en la fotografia que realitzem, sí que és veritat que el que intentem és que es quede una espècie de legado, que es sí. quede algo especial dels esdeveniments que cobrim. Entonces, són moments que queden per al record. Entonces, eixa manera de caçar, d'anar a la caça del moment, és una de les coses que ens agrada molt realitzar en el nostre treball. Si me deixes de caçar el moment. Sí, caçar el moment. Suposo que més que satisfets de la creació d'aquesta associació entitat que posa en valor el vostre treball professional. Sí, la veritat és que molt contents de trobar aquest grup de companys que tenim una molt bona relació i gràcies a això hem pogut crear aquesta associació un poc per a estar units i poder fer front a dificultats que sempre van sorgint, o sigui que molt bé. Dificultats perquè ho heu passat molt mal, el sector de fotògrafs, videògrafs, ho heu passat molt mal, són un dels sectors més afectats per tot aquest temps de pandèmia. I aneu a poc a poc recuperant aquesta normalitat i ganes de que torni, no? Ha sigut moments difícils. Sí, ha sigut moments molt, molt difícils, però bueno, con ayuda de este tipo de acciones, pues la idea es que todos juntos avancemos y podamos recuperar poco a poco la normalidad. Esa es la idea. Perfecto, pues el que diem, això no fem més que començar. Gràcies. Gràcies. I ja anem posant el... Bueno, n'hi ha algú més que sí, vulga... Vale, perfecte. La seva fotografia... La tenim? Sí. Allí, pues anem seguint, Sergi, era el teu nom. Sí. La tenim en la fotografia. A on la tenim? Esta d'ací. Sergio Gemelli, fotógrafo. Gemelli, sí. Bueno, coméntanos, momento de boda, que es una de las piezas que no puede faltar, pero la ubicación completamente diferente a lo que podemos estar acostumbrados. Sí, exactamente. Pues básicamente el lugar es un adyacente, un añadido. Lo más importante es que las parejas disfruten de su día, de sus reportajes y de un momento muy, muy emotivo. Al final, pues es eso. También la exposición, dar un poquito de visibilidad al sector, sí. de los fotógrafos, el tema social, y que se vea que hay unión entre nosotros y que hay compañerismo, que es lo que más importa. Y de momento, seguir trabajando para transmitir emociones, que es lo que se pretende, ¿no?, con la cámara. Sí, así es. Ajá. Sobre todo que los clientes estén contentos, satisfechos y que tengan un buen recuerdo. Perfecto. Que es lo más importante. Pues nada, y supongo que encantado de eso que acaba de empezar y deseamos larga vida, ¿no?, a la entidad. Sí, efectivamente. Que dure mucho y que cada vez se asocien más compañeros del sector, que hace falta que estemos unidos. Perfecto. Pues Sergio, un placer, gracias. Igual. Pues de unos altos ya el punto final, ya veo, en esta exposición que se acaba de inaugurar, está al Paseo de Germanías, frente a la altura de la Casa de Cultura, pueden pasear, disfrutarla, y son diversos los escenarios de esta exposición. I amb aquesta oferta cultural posem el punt i final a aquest temps de magazín. Fins al pròxim programa.
sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.